Aquest dilluns han començat les obres de remodelació de l'Estadi Olímpic, que en el proper any han de canviar substancialment la imatge d'aquesta instal·lació pel Mundial Femení de Hockey de l'estiu vinent. De fet, la data fixada del lliurament de l'obra és el març de 2022. De moment, s'ha establert un cordó de seguretat amb una tanca perimetral a la zona exterior de tribuna per començar a actuar sobre la coberta. Vialcer és l'empresa constructora d'unes obres que també inclouen el sanejament i la reparació de la graderia general, la impermeabilització de tribuna, així com la millora de l'accessibilitat. El projecte també contempla la substitució dels actuals projectors per nous de tecnologia LED, la reparació de les caixes acústiques, un nou sistema de rec i la substitució de la gespa artificial. De fet, s'espera que el 2 o el 3 d'agost les màquines actuïn sobre el terreny de joc. No s'actuarà sobre el gol sud, molt deteriorat i inhabilitat, ja que s'ha d'enderrocar i fer-lo de nou, fet que encaria un pressupost que s'alça fins als 4,3 milions d'euros. Això permetrà al Terrassa iniciar dilluns vinent la pretemporada sobre l'Olímpic i només durant aquella primera setmana. A partir de la següent, tant el primer equip terracista com el del Sant Cristòbal s'exercitaran al camp del Bonaire, uns als matins i els altres al vespre, ja que el canvi de la gespa al municipal de Can Anglada també començarà durant la primera setmana d'agost. Després, les dues plantilles es desplaçaran al nou camp de futbol i de rugbi de les Fonts. Ja s'ha col·locat la totalitat de la gespa artificial i també s'ha procedit a la senyalització de l'àrea de joc, però s'ha d'instal·lar el sistema de rec. No s'espera que els treballs estiguin acabats fins ben entrat el mes d'agost. L'objectiu és que les Fonts sigui provisionalment l'escenari d'entrenaments tant de Terrassa com de Sant Cristòbal fins que els dos equips puguin exercitar-se a Can Anglada, uns dies abans que comenci la Lliga, al cap de setmana del 4 i 5 de setembre.